Venim a presentar la fucking realitat. Tenim el cor fet puny per un país de lluny, país sobreexplotat. Cafè i xocolata és cosa del patriarcat, es ven a preu de plata. Desigualtat humana, una situació precària, la gent morint de gana. We need help humanitària. Això no només és un rap, és una crida a la teva atenció. Posem de la nostra part, juntes tenim una missió. No saps on pots comprar a tot comerç local, cap multinacional dissol li causa mal. No saps on pots comprar a tot comerç local, cap multinacional dissol li causa mal. El comerç injust crea desigualtat, crea problemes, mata oportunitats. Busquem igualtat i un consum de proximitat. Per molt que no sigui fàcil, volem millorar-vos, però sentem a l'Enric, que per treballar és massa petit. Encara que treballi molt, mai li pujaran el sou. Acabarà la infància sense haver gaudit. Els infants necessiten tenir la seva llibertat, un lloc on poder jugar sense haver de treballar. El dret a l'educació s'ha de tenir, no treballar 20 hores matí i nit. Hem de quedar callats, lluitem pel que volem, no ens hem de quedar callats, som el que fem. No ens hem de quedar callats, canviem-ho tot, encara estem a temps, a què esperem? Venim a explicar-vos un problema d'aquest món. És una qüestió que ens afecta a tothom. El drama de les guerres és indignant, massa innocents morint, calen ja solucions. L'explotació infantil no hauria d'existir. Estem feliços amb la roba que tenim, però no som conscients d'on ha sortit. Un nen està treballant per poder subsistir. Més de 10 hores cosint, per només $4 al dia. En comptes d'estar amb els amics, que és el que realment tocaria. Hem d'actuar perquè deixi de passar. No podem permetre que segueixi sent normal. Panoli de palma ja no és sostenible. En els animals vosaltres no penseu. Per vosaltres el seu hàbitat ara és invisible, perquè les vostres necessitats sempre prioritzeu. Tots pensen constantment en consumir i ningú té empatia per qui ens fa el llit. Quan ni tan sols tenen temps de dormir, tu no et dignes a moure un sol dit. En cap del cap si un rei que mana i que viu acomodat. En cap va saltar i del rei que va cagar amb l'avió privat. Estàs còmode a l'esglaó de dalt, amb l'himne dels nens de Somàlia plorant. Els teus treballadors s'estan morint i tu només et vols enriquir. Millor deixeu d'explotar nens i contracteu adults. Donar un treball hauria de ser just. Res d'explotació és el que estan robant. Els nens tenen vida i no els hi pots arrebatar. Sóc un nen petit, amb un gran desig. Sota aquest gris món vull un raig de sol. Treballo en tot estil, fent els vostres vestits. Jo vull tenir drets i no respirar més pols.